Des del CEP ja estem preparats per començar la temporada. Hacer deporte es seguro, necesario y saludable. Per l'esport escolar és un valor grandiós que sapiguem superar aquesta situació. Hem de ser positius, hem d'encarar les coses, els problemes de cara, i això és potser la millor garantia que us demanaria que féssim. L'esport escolar és segur i necessari. Fins a l'esport escolar, en necessitem. Participa.